Bé, ens trobem en una nova entrevista per al nostre espai Fem Poble des del camp de Mirra per a la Vall Digital. Ens trobem amb Romà Francesc i Belvegal, president de l'Associació Cultural del Tractat al Mirra i qui interpreta el paper principal en esta obra teatral, en este teatre històric, únic arreu del País Valencià. Romà, moltes gràcies, com sempre, per la teva col·laboració. Lo mateix dic. I bé, ens trobem a 2 setmanes escasses d'una nova representació del Tractat del Mirra. Ho tenim ahí, I bé, en primer lloc no ens referim a la representació pròpiament, sinó a la casa de la representació, per dir d'alguna manera, en este marc de la Casa Museu del Tractat del Mirra. Doncs bé, no sé si en algun moment ja hem parlat de la qüestió esta, però en març, i concretament el mateix dia que es va fer el tractat, 26 de març, dissabte, vam fer la inauguració de l'edifici de la Casa Museu, centre d'interpretació, en fi. Té totes aquestes denominacions, són adequades posar-les. I bueno, pues, en fi, ja s'ha superat una etapa molt important, perquè això és una culminació pràcticament quasi de tot el que s'ha fet. 45 anys peleant i mantenint la recreació, que no és fàcil, ja de per si això no és fàcil a nivell de poble xicotet, però bueno, com digui, a tranques i barranques s'ha mantès. S'han fet moltes coses a títol extraordinari, diversos esdeveniments, també molt importants, i bueno, per fi que estava so pendent, que no n'hi havia manera de portar-ho a cap, però en fi, aprofitant una conjuntura administrativa i tal, en fi, ho van tirar avant. I bueno, s'ha aconseguit. S'ha aconseguit, ja dic, no de qualsevol manera, perquè ja vos ho podem pensar, des d'un col·lectiu sense recursos propis, només que arreplegant el que es pot, dels organismes, jo crec que no es podem anar més. No, totalment. Començant per la base, que és una antiga casa de llaurança de finals del segle XVIII. Sí, perquè això és una altra cosa important, que a més de tot el contingut que té i el que representa, però també s'ha recuperat un edifici del segle XVIII ampliat en el XIX, que també és molt important això. Tots aquests anys, ja fa molts anys, que la vam adquirir per a guardar tota la tramoia que hem utilitzat i tot això, i bueno, han passat els anys i ja es va concebir des del primer moment que això podria tindre este caràcter que té ara i aquesta finalitat, però en fi, això tenia que vindre. I bueno, per fi ha arribat i ara això són 2 conceptes importants. La recuperació de l'edifici com a arquitectura representativa del 18-19, d'ací dels nostres pobles, de lo que era una casa llaurança, amb tots els seus ingredients del celler, bodega, etcètera. I, bueno, afortunadament també, com s'han anat replegant moltes coses en aquests anys que hi ha hagut espai, també ha sigut important que ara, a l'ordenar-ho tot, en fi, queda una mostra etnogràfica molt interessant i quasi única, perquè ja està venint gent ja entesa i tot això, i, clar, se'n van en una impressió fenomenal, perquè diuen que això no es troba per ahir, perquè clar, avui estan fent-se
centres museístics molt importants i molt ben resolts en les normes i tot el que tu vulguis, però són edificis informals que no tenen, potser són nous, Són moderns, que ja de per si no tenen ninguna relació en el que representen, saps? I pues sí que la té. Este té així, tu vens així i tu veus així in situ com vivien els nostres avantpassats de fa 60 anys o 70 cap arrere, i després, en fi, tot el que representa un poc al voltant de la recreació històrica que fem i un poc la trajectòria del conqueridor, que és el que mos ve cap ací, mos dona la vida en el nou concepte occidental, no? I després les 45 anys de l'activitat. En fi, a part d'això, després està les seccions, distintes seccions etnogràfiques de lo que eren els treballs, com es treballava, com s'elaborava el vi, etc. La destil·leria sí, en el Camp de Mirra. Sí, claro. El que és la indústria tèxtil, l'agricultura, per supost, i en realitat també és una forma també com a nexe d'unió dels pobles de la vall. Sí. Cal recordar que la Casa Museu del Tractat, en el Camp de Mirra, està oberta divendres i dissabtes. I si n'hi ha alguna visita un poc especial, determinar que no les ve baixes, jo afortunadament estic a disposició. Divendres i dissabtes de 11 a 1:30. A 1:30, correcte. Bé, continuem. Enguany la representació, el Camp de Mirra, no només l'any passat sí que es va fer la representació ja, sota les mesures sanitàries. Ha sigut mínim la interrupció. Ahí està, almenys un any soler, el 2020. I enguany ja sí que el Camp de Mirra recupera les seues festes patronals, en honor a Sant Bartomeu i els Santers de la Pedra, Abdon i Senent. I bé, realment la representació és ja sense mesures de seguretat per sanitàries. Estem ja fent els assajos allí en l'escenari natural. Estem un poc desajustats perquè, clar, no posem ja la tramoia que es posava allí, que condicionava els espais, perquè no n'hi ha en escalons i tal, i ara, com no n'hi ha ningú escaló, només que les de la pujada de la iglesia, saps? Això tenim ja allí un escenari grandíssim i, bueno, intentarem anar acoplant-nos a l'espai. En realitat l'anècdota va ser que el 2021 es va eliminar la tramoia per temes sanitari i tal, per procurar tindre més espai els actors i actrius, i ja sembla que ja es queda així, no? Sí, més o menys es queda així. En algun detall, com enguany posarem alguna coseta més, un pall de panels d'estos que posarem, perquè es pugui estar darrere dissimulat algú que està esperant la intervenció o algun artefacte que convé que té que eixir en el seu moment determinat, ja pot fer un poc de trasfondo. Al igual que altres anys s'haurà de reservar, no?, per a poder assistir a la... No, a les 8 està allí algú en una tauleta, es posen allí tot l'espai aquell de caires i el que vulgui ajudar, doncs mira, ve i trau allí el val de la caïra i s'assenta. En el propi moment, a partir de les 8 de la vesprada, es trau el tiquet allí en la plaça de l'església i ja està. Correcte. Alguna novetat? Realment els personatges més o menys van a mantindre's, cada un va interpretar el paper que tenia l'any passat? No n'hi ha cap. Sí, bueno, n'hi ha un personatge, bueno, la xiqueta, que clar, les xiquetes es fan majoretes i perquè siguen més o menys en l'edat que era la infanteta Violant, doncs bueno, ahir de quan en quan s'ha de renovar. Enguany és una altra xiqueta. I un dels cavallers del meu consell, doncs també
que s'ha fet càrrec d'un paper que ara uns anys l'ha fet un xic de Banyeres, precisament. Doncs, bueno, s'ha encarregat d'ell i pràcticament això és la novetat. I per la teva part, comentàvem fora de càmera, continues un any més com a Jaume I. Sí, jo me'n trobo bé, ho tinc memoritzat pràcticament, doncs a mi no em suposa ningú esforç, més que pegar-li 4 repassades i ja està. Qualsevol època de l'any podries recitar-ho, que te'n recordo. La puc recitar. Ja són molts anys, no, Romà? Jo d'actor 45, enguany. Tots els anys que té el tractat. Ha fet un parell de papers. Vas començar... Vaig començar fent el paper del lloctinent del rei en València, que era Ximén Pérez d'Arenós. En 1977? No, 76. 76, perdó. Fins al 81 vam fer ahir eixa versió que teníem ahir senzilla, que va fer González, el de Biar, i allò, doncs clar, per mantindre-ho no tenia pes, i d'ahir, en fi, es va encarregar una altra versió ja més adequada i dins del que és el context històric, etc. Aquest del 82, no? Sí, i en el 82 ja vam estrenar la nova versió. I com a Jaume I també va ser per aquests anys, va ser a finals dels 70, ja vas començar, no? A interpretar Jaume I. No, ara jo en el 82. Ah, en el 82, no recordava exactament. Claro, en el 76, al 81, jo vaig fer un altre personatge que tenia més paper que el rei. En aquest cas, clar, en el llibret antic tenia més paper que el rei. Sí. Després ja el paper preponderant en el nou llibret, a partir del 82 ja Jaume I. Claro, i naturalment el que tenia que tindre el fil conductor era el rei, perquè és el que ho va portar personalment tot, perquè l'infant pràcticament només va vindre a saludar-se i després va dir, hola, jo nomene a 2 consellers meus de confiança perquè negocien i que peleen el rei, i jo estic ahí en el meu campament esperant que caiga. En aquest cas tenim una data assenyalada que són 40 anys que està representant al rei en Jaume. Pues sí, pràcticament, en aquest cas, sí, del 82 al 2022. I després 45 anys, que també és una data assenyalada de representació del tractat. El tractat, sí. I en realitat enguany tenim la principal novetat, que seria que ja per fi el tractat es representa amb la seva casa museu al darrere. Bueno, això és una altra qüestió a favor d'haver lograt este projecte, culminar-lo, perquè, clar, a Xina el tractat té una presència permanent que no la tenia, perquè era només un ratet a l'any. Clar. Dependent de que millor que fas mal oratge i no es puga fer, o que va vindre això que va vindre, el microbi i no es pot fer, i bueno, que si depens només d'això, estàs condicionat. El que així per a Xina està permanent. Tot el que representa això, les precedents, la qüestió històrica, hi ha un audiovisual bo per a veure ahir algun muntatge que tenim fet, i bueno, tota la part artística que s'ha fet de cartelleria, de publicacions, etc. Tot això està. I jo crec que això és molt important. A lo millor algú no li dona, inclús d'ací, no li dona la importància que té, però jo és que crec que sí que en té molta. Perquè el fer la recreació es pot fer o en algun moment no es pot fer, per circumstàncies, claro, perquè si algun actor de les més destacats se li fa una indisposició, eixe dia, claro, posar-li un substitut, això no és fàcil. Això no és fàcil.
Pues, bueno, pues són coses de força major que jo crec que estan sempre al cap del carrer. En realitat, qui vulgui conèixer una part molt important de la història del poble valencià, doncs és la representació del Tractat de Mirra, igual que així en la Casa Museu, que no només una part important de la història del poble valencià, sinó també del Camp de Mirra i dels pobles de la Vall, veritat. I si vols afegir alguna cosa més, Romà, que se'ns hagi quedat... No, en fi, pues un poc quasi convidar a la gent a que, bueno, hi ha un sector gran de tots aquests pobles i de tota aquesta zona que ha vingut a veure el tractat en alguna ocasió, però, bueno, de tota manera, pues, si es torna a vindre, si ho has vist, pues, bueno, un ratet, a poca nit, ja el sol ja no molesta tant, quasi res, quasi gens, t'assentes allí en la plaça, en la fresqueta, i en horeta i mitja pues es va la recreació. Sí, el 25 d'agost. El 25 d'agost. Cada dijous. Dijous enguany. A partir de les 9:30. Per tant, pues això, convidem a la gent de tota la zona ampla, pues això, que si volen veure una recreació d'un fet molt important per a tots els valencians i sobretot per les d'estes zones d'ací de frontera que han sigut i són encara, perquè això és on va arrencar la fundació del Regne de València. L'estabilitzar així la frontera pues és quan el rei va començar a configurar el nou Regne de València, o sigui que té molta importància. Que sí, cal valorar-ho. Bé, amb això ens quedem un any més. Gràcies, Romà.